La igualtat, Dia de la Dona, 8 de març del 2023. Com podeu estar observant en aquesta imatge, la dona està discutint sobre que ella ho fa tot. L'home s'apropa i li diu que no ho fa tot, i ell també ho podria fer. Discuteixen els dos i la dona li diu que li demostri. En aquell moment, l'home agafa l'escombra, comença a escombrar. Després, agafa la paella i fa el dinar. Següentment, renta els plats que ha utilitzat per dinar. I, per finalment, agafa els plats, els recull, el mateix fa amb la paella i l'escombra. Al final, els dos es reconcilien. I us deixem aquí els nostres crèdits finals, els autors, la matèria i l'institut en el que ha estat elaborat. Esperem que us hagi agradat moltíssim.